mestres i professors de les escoles de la Fundació d'Escoles Parroquials de l'Arquebisbat de Barcelona. Fem FEP, que vol dir conèixer-nos, que vol dir valorar-nos i que vol dir compartir. Estem contents de que això sigui així. I fins ara ho hem anat fent des de fa molts anys i tenim ganes de seguir-ho fent. Per això tenim una iniciativa i per això us he adreçat una carta no fa gaire convidant-vos a tots a participar el proper 7 de setembre en una trobada en la qual ens reunirem tots durant un matí, abans de començar el curs 2018-2019. Ens fa il·lusió que hi participeu tots i m'agradarà molt poder-vos saludar. Per això seguirem comunicant-nos a través de butlletins que rebreu en el decurs d'aquest any, amb un ànim d'anar fent boca, d'anar-nos preparant per aquesta jornada que tindrà un matí de durada el dia 7 de setembre per poder ser FEP. Som FEP. Una forta abraçada a totes i tots.